i una pana elèctrica deixa Ciutadella sense llum durant tot el capvespre. L'excavadora de les obres a prop de la plaça de Jaume II ha trencat un cable avui migdia i ha provocat diverses avaries i els carrers pròxims han quedat sense llum entre les 12 i les 2 del migdia. A les 3 s'ha produït una altra avaria, però només ha afectat en aquest cas una zona del carrer que a hores d'ara segueix sense corrent. La pana ha causat queixes entre els veïns, però els més perjudicats han estat els comerços i els restaurants que no han pogut fer feina amb normalitat. Les llums han anat, em sembla que 3 o 4 vegades en tot el matí. S'ha anat, ha tornat, hem hagut de... Bueno, no hem pogut fer dispensació electrònica, bueno, i realment cap tipus de dispensació, perquè tots els preus dels productes estan dins l'ordenador. Ens afecta molt, tant per fer cafè en el migdia sobretot, com tots els congelats, gelats, per fer spa a la panaderia també ens afecta molt. El que fa persones majors, sense ventilador i sense tele i sense res. Estem així, no podem emprar res, sense llum, no pots fer res avui en dia.